La Factoria Social de Terrassa, la FACT, ha inaugurat una nova seu a Sant Cugat que ofereix serveis adreçats a la gent gran i a les persones amb discapacitat intel·lectual. La FACT Sant Cugat és una gran oportunitat per poder treballar tant amb les empreses, establiments, comerços, qualsevol activitat econòmica que vulgui promoure la inserció laboral de tot el col·lectiu de persones amb discapacitat. La proposta de serveis que hi hauria en aquest equipament serà una proposta de serveis que agafarà centre de dia, un servei d'atenció a domicili, un centre de fisioteràpia, un assessorament en ortopèdia i una restauració social que donarà, evidentment, un servei al propi equipament, però també que podria ser restauració social a domicili. El nostre objectiu és atendre persones de més de 60 anys. En teoria, el que voldríem és poder inserir en un col·lectiu sense deteriorament cognitiu, sense dependència, on puguis donar una orientació, un assessorament, activitats comunitàries, inserir-los dins de la xarxa comunitària que ja existeix aquí a Sant Cugat. La FACT es defineix com una factoria de transformació social i cultural i dona servei cada dia a milers d'usuaris a Terrassa i ara també a la seva nova seu a Sant Cugat. La raó de ser de la Factoria Social de Terrassa són les 2.000, o més de 2.000 persones que acompanyem cada dia en el seu procés d'envelliment, les 600 persones que ajudem cada dia d'una forma o altra, ja sigui en el seu procés d'inserció laboral, en la seva formació o en la seva teràpia, persones amb discapacitat intel·lectual, i els 45.000 espectadors que cada any acollim en els nostres auditoris de la Rambla Gara. Per tant, quan els objectius coincideixen, en aquest cas coincideixen els de l'Ajuntament de Sant Cugat i els de la FAC, doncs és una molt bona notícia per la nostra ciutat, que intenta sempre fer coses de la ciutat, de col·laboració de la mà d'aquestes entitats. La nova seu santcugatenca de la Factoria Social de Terrassa es troba al número 12 del carrer Doctor Murillo de Sant Cugat.